Benvinguts a Busca'm al bosc. Durant la primavera aprofito per fer el que se'n diuen depuracions. Depuracions de què? Doncs depuracions de la sang, no? Augmenta el fotoperíode positiu de la llum, tenim més hores de llum, ara mateix ens acaben de canviar l'hora, tenim el canvi d'hora, per tant, podem aprofitar per fer tota aquesta sèrie d'hàbits, no?, que ens ajuden i ens donen benestar. Una de les plantes que ens ajuden a depurar, a purificar la nostra sang, és aquesta que tenim aquí, el lletsó, la dent de lleó, el Taraxacum officinale. La dent de lleó és característica per aquest borrissol que fa de vilans, no? La flor acaba esdevenint aquest borrissol ple de vilans, que no són res més que petites llavors que volen, no?, amb les quals sovint demanem desitjos. Mireu, la flor té un color groc molt bonic, daurat, i les fulles tenen un contorn aserrat que semblen dents de lleó. Les podem collir i menjar-les crues en amanides i també afegir-les als nostres sucs verds per començar a depurar la nostra sang. És un altre dels regals, conjuntament amb la fumària, per exemple, que també és depurativa, que podem recol·lectar en aquesta època de l'any. I, no marxaré d'aquí sense demanar un desig de benestar per tots vosaltres. Ens trobem al proper vídeo de Busca'm al bosc. Una altra vegada. Us deixo amb el so de l'aigua i amb el lletsó.